a 5 qüestions. 32 temps, 4 parets. Començarem amb un quic amb la dreta cap endavant, quic i un saltem marcarem punta esquerra cap a l'esquerra. Punta esquerra. El mateix amb l'esquerra. Quic amb l'esquerra endavant i punta dreta cap a la dreta. Ara marcarem dos talons alternatius, dreta i esquerra davant. Taló dret i un saltem, taló esquerra. Ara marcarem dos puntes, punta dreta amb el genoll cap endintre i punta esquerra amb el genoll cap endintre. Ara, en dos passos farem 3 quarts de volta, primer farem un quart, deixarem el pes a l'esquerra i mitja volta a la dreta. I ara farem un chassé donant un quart de volta cap a l'esquerra. 1 i 2. Farem un rock step amb la dreta cap endavant, rock step, i ara farem un cha-cha, shuffle, donant un quart de volta cap a la dreta. 1 i 2. Creuarem l'esquerra per damunt de la dreta i donarem 3 quarts de volta, 3 quarts. I ara farem un chassé amb l'esquerra cap a l'esquerra i acte seguit un sailor step amb la dreta. Sailor step. I ara farem un cross pass cross amb l'esquerra, cross pass cross i un rock step amb la dreta cap a la dreta, rock i al tornar el pes un quart de volta, un quart. I ara farem un triple step o un shuffle cap endavant amb la dreta donant mitja volta cap a l'esquerra. 1 i 2. I un rock step amb l'esquerra, cap enrere, rock, tornem el pes i un triple step o shuffle amb l'esquerra cap endavant. 1 i 2. I aquí s'acaba el quadre. Ara ho farem numèricament. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Yeah!